Hola, soc la Nati. Jo us presentaré la meva exposició sobre les escales de dibuix tècnic. Aquí teniu un guió dels apartats que seguiré. L'objectiu principal és poder realitzar les presentacions reals dels objectes mapes gràcies a les escales. Aquí teniu la definició de les escales, la qual és una proporció entre dimensions reals d'un objecte i la seva presentació a un paper, plànol, etc. Com veieu aquí, hi ha les diferents tipus d'escala i que posteriorment us explicaré detalladament. En primer lloc, teniu l'escala d'ampliació, la qual consisteix en augmentar de tamany un objecte. Al contrari de l'anterior, l'escala de reducció consisteix en reduir la mida. L'escala natural es copia exactament al paper de tamany d'un objecte. Bé, aquí teniu la fórmula que s'utilitza per calcular les escales. Aquesta es calcula un a un. A continuació, teniu alguns exemples d'escales. Per exemple, l'escala de 1 per 500. Aquest vol dir que cada centímetre que dibuixem al paper representa 500 centímetres de la realitat. Podem veure com es calcula a partir d'un exercici. Per últim, vull dir que aquest tema per mi ha estat dificultós, però tot i així estic orgullosa perquè m'ha ajudat a entendre-ho millor. Si no us ha quedat molt clar, aquí us deixo un vídeo aclaridor sobre les escales. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies.